Deia el Poqui, quan la moneda sempre cau creu és que hi ha trampa. Anem a repassar una mica els fets. Què ha passat des de que es va reprendre la Lliga la temporada passada i en quina direcció han anat sempre les interpretacions del VAR. I una mica l'origen de tot plegat, en aquest informe que ens ha preparat el Jordi Sunyer. La sensació de menysteniment arbitral ha estat latent en la història del Barça, fins i tot a les èpoques més esplendoroses del club. Tècnics com Pep Guardiola van saber fer-hi front. Hem de fer-ho sempre molt bé per poder guanyar. Fins que, quan van poder, van buidar el pap. El Madrid és just campió de Lliga, és el campió de Lliga, que quedi clar, però aquest any han passat moltíssimes coses que s'han amagat pel nostre silenci, però que han passat, moltíssimes. I Koeman des del primer dia s'ha revelat com a fidel seguidor de l'estil Mourinho. Ojalá que me puedan explicar un día el tema del VAR aquí en España, porque llevamos 5 jornadas y solo el VAR ha entrado en contra del Barça. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? Porque solo hay VAR en nuestro contra. Al marge de la manera d'afrontar-ho, però, és cert que els arguments hi són, i els va reforçar el propi president de la Lliga, Javier Tebas. Hubo un antes y un después en un caso que eso ha generado, pero en mi opinión, un problema en el VAR, ¿no? ¿Cuál? Pues la famosa llamada Florentino a Rubiales. Yo creo que aquella llamada generó un problema que va arrastrando. Todo eso va acompañado de una campaña mediática contra el VAR, contra Velasco Carballo, contra los operadores de televisión, contra el realizador, que es independentista, que son catalanes, que es media... Però clar, això se iba ja l'absurdo total, no? Justament va ser un clàssic el detonant de les queixes blanques. Rakitic i l'Anglet, un altre cop l'Anglet, van cometre 2 clars penals a l'àrea blanca, però en un ambient molt calent l'àrbitre els va ignorar. A partir d'aquí el Barça creu que s'ha girat la truita, i no només és el club blaugrana qui ha exposat la sensació que en moments de dificultat el Madrid pot jugar sempre al comodí del VAR. Ya estamos viendo cómo está siendo la tónica estas últimas jornadas y a favor de que equipos se decantan ese tipo de decisiones. La cosa es que no he dudado ni un segundo en levantar el banderín, no sé si en el otro área habría dudado lo mismo, pero bueno, ha sido el caso, ha levantado y al final pues bueno, nos ha perjudicado. Jugar contra el Real Madrid, contra el VAR, contra penal y contra expulsión, todo junto, es difícil. De més recent a menys, però sempre després de la pandèmia. Llevant Madrid a Villarreal, Casemiro comet aquesta falta sobre Melero, mereixedora d'una segona groga que hauria suposat l'expulsió del brasiler. El VAR no hi pot entrar. Betis Real Madrid. Després d'una lluita amb Mayoral, Marc Bartra toca la pilota amb el braç. El VAR avisa l'àrbitre de Burgos Bengoechea, penal a favor del Madrid i gol de Sergio Ramos, una imatge recurrent. En el mateix partit, Jovic encara Claudio Bravo i Emerson al desequilibra. L'àrbitre expulsa el lateral brasiler després de consultar amb el VAR, que no aprecia fora de joc del Sèrbia l'arrencada després de traçar les ja famoses línies. La mateixa línia que també el Villamarín permet donar per vàlid aquest gol d'Emerson en pròpia porteria, tot i la intervenció de Karim Benzema. Leganés Real Madrid. Pilota pentinada després d'un córner i rebutja amb el colze de Luka Jovic. L'àrbitre, Quadra Fernández, escolta el VAR i no marca penal. El Leganés va acabar descendint a segona en aquest partit. Atlètic Real Madrid. El VAR adverteix González que ha de marcar penal per aquesta acció en què Dani García trepitja Marcelo. I gol de Sergio Ramos, per cert. En canvi, s'inhibeix a l'hora de considerar com a penal aquesta trepitjada de Sergio Ramos a Raúl García a l'àrea contrària. Real Madrid-Getafe. Matías Olivera cau a l'àrea blanca obstruït per Carvajal. El VAR, però, calla. Real Madrid-Mallorca. Carvajal carrega sobre Dani Rodríguez, però l'àrbitre no hi aprecia falta. La jugada continua i Vinícius marca l'1-0. En el mateix partit, per aquestes dues accions, Ramos només veu una targeta groga. L'andalús va marcar l'altre gol del partit. Real Societat Real Madrid. Anna Mianosai marca des de fora l'àrea, però el lleidatà Xavi Estrada anul·la el gol. Els àrbitres consideren que Mikel Merino interfereix a la jugada i tapa Courtois. En el mateix partit, Karim Benzema controla d'aquesta manera abans de rematar per marcar l'1-2. Els jugadors de la Real protesten, però l'àrbitre a instàncies del VAR valida el gol i Benzema exhibeix públicament la seva coartada. I una altra de Noeta. Vinícius dribla 2 jugadors d'Donostiarras i acaba caient a l'interior de l'àrea. Actua el VAR i Xavi Estrada acaba marcant penal, que transforma Ramos, evidentment. En tots aquests casos, hi surt guanyant el Madrid i mentre Ramos continua afegint gols al seu compte, pot continuar desafiant els que es queixen. Jugar ahora al árbitro por una acción que para mí es bastante clara, yo creo que es injusto, ¿no? Pero bueno, el VAR también está para ayudarnos. Hay que dejar un poco ese ruido que se está generando. Parece que le tenemos que dar las gracias a los árbitros por estar líderes, que la gente no se monte películas porque el trabajo al final acaba dando su fruto y es eso. I tant, que hi ha sus frutos, tu. I tant, esos frutos. És increïble, aquest vídeo és increïble, perquè moltes vegades quan has de justificar